Com ha estat el procés d'escriptura del llibre? Ha estat una recerca molt interessant perquè és una recerca que es fonamenta en diverses fonts d'informació. Jo he de confessar que la que és, com a historiador, la que més còmoda em fa sentir és fer treball d'arxiu, no? I justament aquesta recerca, per raons òbvies, perquè s'emmarca en l'última etapa del franquisme, primers anys de la transició, hi ha molt poca informació d'arxiu, no? Perquè moltes de les activitats protagonitzades pels sindicalistes i les sindicalistes eren activitats clandestines i, per tant, resseguir la pista documental d'això ha estat molt i molt complicat. L'Alt Penedès va tenir algun tret distintiu a l'hora de formar el Sindicat de Comissions Obreres? La veritat és que no. Potser, tal vegada, una cronologia una miqueta més tardana. És a dir, alguns processos que aquí arrenquen a la dècada dels 70, amb altres indrets, a Barcelona ciutat, per exemple, els podem identificar a la dècada dels anys 60, cap a la segona meitat dels anys 60. Però això té una justificació molt lògica. El procés d'industrialització a la comarca és una miqueta més tardà que el conjunt del país i, per tant, va associat la industrialització amb el desenvolupament d'una classe obrera i, per tant, la necessitat d'organitzar-se. Quin valor afegit creus que porta aquest llibre? La part més positiva, tal vegada sigui, que ens ha permès cobrir clarament un dels objectius del llibre, que és, diríem, tornar el protagonisme a qui va ser protagonista. És a dir, intentar apartar de la zona gris de la història els protagonistes d'aquest projecte col·lectiu, que és organitzar el sindicalisme a la comarca, no? Jo crec que poder treballar amb ells i, sobretot, tenir la sensació d'haver fet alguna cosa interessant per poder rescabalar-los aquest protagonisme i que no es perdin en l'oblit, perquè això és una cosa que generacionalment arribarà un moment que aquestes persones se n'oblidaran, no? Doncs haver contribuït una miqueta a restituir aquest protagonisme, jo crec que això, només per això ja paga la pena l'esforç.